la Paular, en un estil molt semblant. Això no ocorreix aquí. Ell diu, no, sí, geogràficament tots som alcoians, però no hi ha una escola homogènia. Després diu, en una altra, diu, aquí anem a veure quines generacions hem tingut de pintors, perquè estem pensant, mirem que comença en la segona meitat del segle XIX, la seva crítica d'art, i acaba en el segle XXI, és a dir, agarra tres sigles, d'alguna manera. Ell diu que la primera generació claríssima és la de nascuts, perquè, clar, Ortega y Gasset, quan parla de generacions, parla de quan un pintor o un artista cumple 30 anys, que segons ell està en su màxim poder creatiu. I a partir de 30 anys fa generacions. 7 anys per baix i 7 anys per damunt, que són els coetànios. 15 anys per baix i 15 anys per damunt són els contemporáneos. Això diu Ortega y Gasset. Però ahí no es fica en el tema. Ahí diu, no, aquí vamos por nacimiento. Generaciones de pintores alcoyanos. La primera, 1860, que està, i posa el pintor que creu que ell més representatiu. 1860 és Antonio Gisbert, 1880 Emilio Sala, 1900 Fernando Cabrera Cantó, 1920 Rigoberto Soler, 1940 Miguel Abad Miró, 1950 Ramon Castanyer i pare 1960 en Rafael Llores Ferri. I... Diu una altra cosa dels alcoyans com a ciutadans. Diu, los alcoyanos tenemos merecida reputación de ingratos. Ya comienza a pegar caña, o sea, ahí no le importa decir eso. Tenemos merecida reputación de ingratos con nuestros pintores ilustres y es porque no los conocemos. Y en una otra crítica de de fondo digo, es que nosotros somos destructores del arte. Alcoy tiene una vena destructora, aparte de que no lo reconocemos. ¿Por qué? Pues porque hem destruït molta obra d'art, a part de l'arquitectura, en les diferents revolucions que hem tingut aquí a Alcoi, conegudes per tots, i inclús a nivell de guerra civil, han destrossat molta arquitectura, molt de fresc que estaven dins i molt immoble, com són els retaules i obres que contenien l'arquitectura. I per tant, nosaltres somos ingratos y somos destructores de obras de arte. Ho diu i no li... Bueno, es queda així. Bueno. Vale, anem al tema de la crítica d'art d'Adrián Miró. Aquí, el que, com hem parlat, ella comença en el 53, ja comença parlant d'Antonio Gisbert. Diu, el minuet d'Antonio Gisbert, el que tenim aquí, tots conegut, és el quadro de mis preferencias. Minuciosa observación, fina naturalidad, colorista, uno de los modelos de género, del género preciosista, y es compara a Gisbert en Fortuny. Después, en el segon, que és sobre fusilamiento de Torrijos, de Antonio Gisbert, diu, Antonio Gisbert está lejos de la verdadera función de la pintura de historia, que es la poesía heroica. Diu, no la romàntica, perquè ell diu, això, el que ell crec que vol dir és que aquesta pintura està pintada en l'època romàntica i està basada en un soneto de Espronceda. I ell ni li agrada uno ni li agrada l'altre. Per tant, diu, la poesia, la pintura d'història ha de ser poesia èpica, no poesia más bien romàntica. Diu, bueno, y aparte de eso, diu que su corrección académica hace que sea Gisbert, li diu la lindeza de frío espectador de la muerte. O sea, ja va bé. Després, el tercer quadre que tenim aquí dalt, que és el desembarco de los puritanos, que està, quan van ser expulsats d'Inglaterra i van conquistar les colònies americanes. Este quadre va ser en el Salón de París de l'any 1865,
va ser medalla d'honor, no és qualsevol cosa. Diu, pero claro, el color está frío, el color está supeditado al dibujo, le falta emoción. I el compara en la Olimpia de Manet, que està a baix, perquè l'Olimpia de Manet va ser rechazado en el Salón de París, perquè va dir això no va res. El jurado del Salón de París diu, això aquí, claro, estem en l'època academicista 100%. Al presentar al Manet això, este quadre, l'Olimpia, li van dir de tot. I el va retirar. No va retirar, no, bueno, si va poder, se el va endur i a partir d'ahí va començar a exposar en el Salón de Refusés o rechazados, perquè van fer un saló paral·lel tots aquests que no eren acceptats per l'acadèmia. Vale, sigam. Emilio Sala. Jo exposo per ordre de voltes que ell fa un article sobre este pintor o pintora. Aquí tenim, diu, las mejores obras de Emilio Sala son sus 8 lienzos conservados en la Hispanic Society de Nueva York, como el retrato de Ramón Campoamor e Iris. Iris és esta especie de ninfa que tenim aquí a l'esquerra, que està en la Society. És un quadre de Sala molt bonic, francament. Diu, además, los magníficos techos pintados para la infanta Isabel, que era una de les filles de Isabel II, titulado Las Horas, que están aquí, son estos dos de aquí, son 2 detalls. Un delicioso, diu, bueno, es una forma de cuerpos aéreos vaporosos que señalan el paso de las horas del día. Y para acabar, diu de Emilio Sala, hay un delicioso, que es el cuadro aquí de baix, que tenim aquí, este de aquí. Diu, hay un delicioso y encantador cuadro de técnica avanzada que presentó en el Salón de París de 1890, que se llama Un día de asueto. És ese d'aquí que hi ha 5 jovenetes jugant, com si una està tocant la mandolina, l'altra està buscant flors, etc. Li semblava una... Sabeu que Sala feia a voltes unes obres una miqueta molt complexes, barroques, perquè era un virtuós del color, i ja sembla que no puguem tindre en foto en color. Emilio Sala. Después passem a Jacomart. La Virgen de Gracia, que atribuïda a Jacomart, que és pintada sobre 1460, diu, la Virgen de Gracia, que ara està en Santa María, diu, tiene una restauración exagerada realizada por el profesor Adolfo Maricha. O sigui que creo que está más repintada en la restauració. I en el 2000 publica, diu, me he dado cuenta que publiqué, perquè esta és de l'any 66, publiqué una crítica injusta. No es que se excediese, es que Maricha, el profesor, no podía hacer otra cosa debido al calamitoso estado en que estaba el cuadro. O hacía esa intervención tan importante en él, o aquí está reconociendo que el cuadro no haguera sobreviscut. Es pot veure Santa Maria. És una gran obra del 400, del 500, diguéssim. La Porta. Per ahí La Porta, bona part era família de los La Porta. Parla d'un sublime panel que es diu Caridad de hoy, Caridad de ayer, en la qual critica els costums de la seva època, a final del segle XIX, en el qual falta, el del panel sols hem conservat esta foto que hice en la biografía sobre el pintor La Porta de Benedetto y Vidal. Bueno, esta foto en blanc i negre és a Juan de Dios portant a un leprós a la leproseria, agarrant-lo. I al costat n'hi havia un altre, era un díptic, n'hi havia un altre que era la caritat entenguda com a frivolitat, però no sabem, no coneixem com era, perquè
no està desaparegut, no tenim cap dato sobre ell. Després passem a Fernando Cabrera. Fernando Cabrera hi fa molts articles, però aquí n'hi ha dos interessants. Uno que diu que fa una crítica, diguéssim, negativa. Diu: Fernando Cabrera echó a perder sus espléndidas dotes de gran artista con pinturas de anécdotas sentimentales. És dir, esta és un esbós del quadre que va presentar i va donar la segona medalla, que és Tierra. És dir, això és una cosa dramàtica, no és un enterrament. També va fer després Náufragos, també, o va fer Sola, o, en fi, uns quadres que en aquella època era el que guanyaven els premis, que és el que es tractava. Diu: luego, segueix parlant Adrián, luego rectificó con los paisajes. Y la obra culminante de Cabrera es la obra de Decida usted modelo, que es la que tenemos aquí, que alcanzó una mención honorífica en el Salón de París de 1902, adelantándose a Sorolla, porque en el Salón de 1902 Sorolla va a presentar una altra obra i no li van donar cap premi. I no obstant, a Cabrera, a Fernando, li van donar una mención honorífica en este quadre d'aquí, no? Que està basat sembla que és un senyor o treballadors de la mistera, però això és una altra cosa, és un altre tema. Bueno, i seguim. Aquí està Rigoberto Soler, diu que té una amplia pincelada, és un gran colorista, però demasiado Sorolla en Rigoberto Soler. Diu, hay demasiado Sorolla. Bien. Vale. Jo no vaig a criticar un crític, però ell diu això, jo tinc una altra opinió. Però bueno, diu demasiado Sorolla en Rigoberto Soler. José Peresejo. José Peresejo ama la forma equilibrada y robusta del clasicismo. Cierta sensación, y diu, sí, però, sempre fa una crítica laudatòria, però també, quan no li agrada una cosa, la posa, diu, sí, forma equilibrada, forma mediterraneísmo, forma robusta del clasicismo, pero hay cierta sensación de peso en sus esculturas, en detrimento de una espiritualidad intensa. O sea, li diu que és genial. Aquí tenim Eurímia de Peresejo, que va guanyar la primera medalla en l'exposició nacional del 50. Diu, però és un poco, le falta espiritualidad. Bien. L'ordre que estem portant és de més articles a menys de pintors. La capilla de San Juan Bosco, bueno, pues saco la Rigoberto Soler, però bueno. La capella de San Juan Bosco, aquí hi ha diverses coses. Diu, Adrián Miró, la capilla de San Juan Bosco de Ramón Castañer son 150 metros cuadrados de virtuosismo. Ell està enamorat d'esta capella, que és la primera que tenim a l'esquerra, que és un detall. Diu, sufre un infarto en el andamio. Y entonces hay un detalle del ángel sosteniendo el depósito clínico del goteo en vez de derramar la lluvia de flores prevista. És dir, se veu ahí l'àngel d'aquí, d'ahí baix, té un goteo en la mà dreta, perquè ahí, en aquest punt de l'andami és quan li va donar l'infarto. I el va assenyalar. I clar, quan va tornar a altra volta, a més de posar una ristra de flors o algo així, a Maria Auxiliadora, que la tenim aquí, va posar un goteo en record del seu problema greu que va tindre. Y después digo, después tenemos la capilla de San Jorge, con más de 70 personajes, donde despliega una gran osadía en resolver los problemas de efectos ópticos como extraordinario dibujante que es. És dir, bueno, aquí hem posat un boceto. La capilla la coneixeu tots massa. Això és un boceto de les Tomasines, que l'han posat com a exemple. Y después parla de los hechos del petróleo, que tiene un cromatismo sombrío, macilento, tenebrista, donde sigue manifestándose
como un soberbio dibujante. Aquí hem posat d'un dels dos que estan en l'Ajuntament. Este és el títol La barricada. Miguel Abad Miró, Una maternidad. Diu, sus madonas renacentistas son como robustas campesinas, sobriedad del cromatismo y expresión, volumen arquitectónico y una religiosidad humanista, perquè Abad Miró no era religiós, al contrari, però sí tenia, vull dir, a part de que després de la guerra molts pintors, tipus Segrelles, van tenir que dedicar-se a pintar totes les obres que estaven destruïdes. Ell era també un pintor molt escepticista, per tant la Verge Maria per a ell era com una Madonna, i aquí tenim un quadre que en aquest sentit ho diu Adrià Miró. Manolo Solbes diu, Manolo Solbes hace una pintura visceral más que cerebral. Pulsiones como necesidad orgánica más que como aspiración ascética. Espontaneidad y vehemencia en el gesto. Yo no sé si el critica o está alabant-lo, perquè d'una pintura visceral más que cerebral, és veritat. Jo crec que el que coneixem a Manolo, pues sí, vamos por ahí. Después parla de Josep Sou, diu la metáfora visual, el arte como juego, el doble sentido, la sorpresa, el azar, la intencionalidad, el doble sentido que forma la poesía visual, que tenemos una de les ocurrències del senyor Sou, molt graciós també, la peonada. Pauline Laporta, mundo misterioso, poético, el mundo de las alacenas de los 70, que dignifica los objetos más humildes en sus soledades y nostalgias. Y en los años 80 las descabezadas, aquí a la derecha, son como imágenes y transparencias con las veladuras del tiempo. Jesús Muyor, presente en la sala. El arte inquietante de Jesús Muyor, uno de los artistas más inspirados que ha dado Alcoy, mano maestra del lirismo, no exento de provocación. Això és una màquina d'escriure, que ell va estar en l'exposició de la Camp i li va agradar molt la forma de treballar, de gravar i de fer les tècniques que utilitzava el pintor. Eduard tiene un arte insólito, esperpéntico, monstruos, seres grotescos, causticidad, ironía, humor e ingenio de un formidable dibujante. Aquí tenim un exemple, en Brainstorming. Manolo Miró sabeu que era un dibuixant de plomilla que anava per racons fent o bé el que existia o el que havia existit a base de fotos, etc. És un racó de Cervantes, no us recordareu d'ell. Ja fa temps que va desaparegut i ell va, diguéssim, aquest és el taulell de Sant Cristòfol, crec que es veu aquí, no? Sant Sebastià, perdó. Ahí està, que estava en aquest racó que està eixint de Cervantes a mà dreta. Aquest és nebot. Mira. El Manolo. Espera't. Sí, Mila Gómez y Vitoria. Mila Gómez y Vitoria, un pincel nacarado, una pintura mental de fino laqueado con efectos de esmalte, como vitrificaciones de efectos tornasolados. Aquí no se aparece, pero esta pintura, si es veu en la realitat, té com una espècie de laqueado japonès. És una pintura que brilla, que té tornasolats. Jo l'he vista i és així. Mónica Jover, su arte exquisito, reúne la sobriedad con la intensidad, pintura difícil, sin concesiones, sobriedad que se dirige a lo esencial. Jesús Cés, el arte como pasión, una mezcla de sensibilidad e ingenuidad y de sobriedad y de exceso.
nos desconcierta por sus demasiados influjos en sus esquemáticos dibujos. Lorenzo Casanova aquí parla de Casanova, diu, Casanova era un soberbio retratista y su mejor composición, bueno, para él, claro, en este género es una acuarela titulada Caballero del siglo XVII, que és la que reproduïm aquí, que la va pintar Lorenzo Casanova en 1882 i va ser exposada, ha sigut exposada aquí en Alcoi en diverses exposicions, i una que ell segurament la laboria, que és la que va fer sobre pintores alcoianos en la Casa del Reloj en l'any 2000 en València. No sé si algú d'aquí estaria per allà. Jo sí que vaig estar. Estava exposada, esta. Miguel Peidro, pintura limpia, delicada, fresca, visión lírica y grata elegancia, alejada de la violencia lumínica levantina, formidable dibujante. Diu, a ell li estranya que un pintor, Miguel Peidro, que és un levantino, es dedica a pintar com si fos un pintor del nord, no? Que suavitza els colors, matisa molt, fa semitonos, no fa la violència sorollista, la violència en el sentit estètic, que fa l'escola mediterrània, que té la fama. Roc Candela, estructuras geométricas y formas rebeldes, trazo cargado de color puro, aunque parece un ingenuista, y su pintura está muy meditada. Que tenim un exemple. Antoni Miró parla dels 24 gravats sobre Gilabert y diu, valiéndose de la gráfica digital con desfiguraciones en espejos hiperbólicos, hace estos grabados y consigue también una que le va a impresionar, va a ser esta de la dreta, de Gilabert Chove, diu, la impresionante soledad del grabado que titula Juan el Negre, que és este d'aquí de la dreta. Manolo Antolí, El desnudo, sobriedad, intimidad, se abren camino en este formidable dibujante de un dibujo elegantísimo, de refinada sensualidad y suavísimos grises. Aitana Martín, la libertad, la poesía del color, manierismo a la moderna, de una formidable dibujante con un toque fobista personalísimo. I per últim, a Luis Solves, que li fa un quadre en el seu nom, al fons, es pot llegir Adrián Miró. Diu, Luis Solves es un pintor esquemático, ornamental, maneja un cubismo impresionista con ritmo y juxtaposición de planos. Es un inagotable filón de diseños para moros y cristianos y es un soberbio ilustrador gráfico. I no he seguit perquè, clar, són 40 pintors i 114 articles. Jo he deixat una miqueta de temps, potser he anat una miqueta ràpid, però sí que m'agradaria, si algú té alguna opinió o té alguna pregunta sobre Adrián Miró en el tema estètico, doncs jo li recomano que llisca els dos llibres, perquè ahí estan tots, i res més. Sols em posa a la disposició del públic per si té alguna qüestió que vulgui que aprofundim una miqueta més en algun pintor, obra o el que siga sobre Adrián Miró. José María. Gràcies. Adrián Miró fa una poesía a un tío... Perdón. Es que si no, no se esconde. Vale. Adrián Miró fa una poesía a un tío de Manolo Arjona, que también era pintor. Y yo... Solves Arjona. Solves Arjona. ¿Era Alcoyà o no? Solves Arjona? En de Muro.
No. Es un tío de Solves Arjona. Vale. Però no veig aquí cap crítica d'ell. Això és el que vull dir. Jo no conec ninguna obra de... No, yo tampoco. Ni el cita, y sin embargo le fa una poesía, una elegía a la seva mort. Això es tratarà quan parlem de la poesia. Sí, no, ja, però no eren amics. I una altra cosa que sempre m'ha inquietat, i jo no sé si està així, sí que està així, Luis Muyor. Suso Muyor. Suso. I a mi des del principi la crítica que li va fer em va posar un poc els pèls de punta, perquè em va dir que ell no volia profetitzar, Adrià Miró no volia ser profeta, però va expressar d'esta manera la seva opinió. Presiento que nos encontramos ante uno de los artistas más inspirados que ha dado Alcoy. I això és lo central que va dir. I acaba dient també al final que és un pintor original impressionante. I per més d'inri, el títol de la crònica és El arte inquietante de Jesús Muyor. Això continuem mantenint-ho? Bueno, per a mi sí. Si em preguntes com a crític d'art, jo crec que és un creador, crec que és un investigador de noves tècniques i crec que està al dia, és plena pintura del segle XXI. I ara parlo jo, Adrián no. Però Adrián va dir el que tu dius, sí, també. I el Suso es callarà perquè no pot parlar bé d'ell, així que es callarà ahí darrere. I ja està. Doncs és que a mi em va impressionar també. Ell sí que va estar en Suso i es va enterar prou de les tècniques que feia i es va empapar, segons conta el senyor Muyor, es va interessar molt per l'exposició i per la forma de fer aquestes tècniques i aquestes mescles que feia el pintor en aquell moment. El va impressionar, sí. Evidentment aquí hi ha pintors, sobretot als anys del 2000 cap així, que han anat evolucionant. Mónica Jover ha evolucionat, per exemple, o Aitana Martín també, van acabar altres. Però clar, jo m'he parat en el moment en què ell parla del moment en què estan. Alguns han derivat cap a altres, inclús de l'impressionisme a l'abstracte o viceversa. Però clar, quan ell parla, he intentat posar imatges de lo que ell parla, no posteriors, perquè clar, seria un diacronisme que no ens faria una idea clara de lo que està dient. Clar, és que no estan en nosaltres, és que han mort, és la imatge fixa, i de fet hi ha moltes obres que ell parla de Sala o de Gisbert o de Casanova desaparegudes, sobretot els pintors religiosos, Casanova i Paco Laporta. Té molta obra desapareguda. Respecte a lo que has dit de la Mare de Déu de Jacobà, de Gràcia, jo tenia un... és Maritza el que va rehabilitar la taula. Maritza, sí, el professor, sí. Italià, sí. Jo tenia unes fulletes en el que presentava un estudi de la labor que havia fet, de la situació
en què estava el quadre que es va encontrar. Era molt minuciós. Sí, i crec que inclús és que jo ja estic per jubilar, però... Sí. Van intervindre, van veure un poc com estava de salut, l'engatillat que tenia darrere, i José María Soriano va portar un paperet que conservava d'unes, no sé si eren les receptes que l'home havia fet servir, o les conclusions. Està, el document eixe està. Crec que igual el vas traure. I a lo millor no és per el que has dit tu de la reconversió, que a lo millor Adrián Miró hauria pogut recapacitar perquè va aparèixer. Ell segurament algun document veuria, jo no tinc el dato, que li va fer canviar d'opinió i estant aquí ja després de França va escriure dient que s'havia equivocat, que és que o fer això o el quadre estava tan estrossat, segurament llegint algun document de restauració, com esteu dient vosaltres. L'engatillat, sí. Hi ha un altre article que no he parlat d'ell, que és també de Fondo, que diu que ara que José María el tinc aquí i recorda el Placet del Carbó, en 1940, quan l'antic Ajuntament, on està el Museu Vicedo, ahir n'hi havia es va fer el primer museu de pintura d'Alcoi. Com a museu d'arte, que era museu d'arte, pintura i arqueologia, tot junt. I es va desfer, als anys 40, quan estava, no sé si estava Ultra o algun, no sé, es va desfer, la part de pintura es va quedar sola en l'arqueologia. I descriveix també Adrián Miró en quins despatxos estaven els quadros que van eixir d'allí y en el 2000, no, me he enterado que el ayuntamiento de la Virgen de los Desamparados, que está desacralizada, la quieren hacer ahora museo de arte de Alcoi. I diu, ojalà esto salga para adelante, ho diu ell mateix. I al cap d'un rato posa una postilla baix, nota bene, diu, no, me acabo de enterar de que el proyecto ha sido desechado y se va a poner ahí el Museo de los Reyes Magos. Pero ello deia com una il·lusió de que, mira, por fin tenim puesto. I enseguida va posar una postilla, es veu que al poc, o en el llibre però en l'article que va fer no, dient que s'havia desestimat com a museu d'arte, con lo cual seguim igual. No sé si el senyor Trelis, que estava aquí, ens proveirà d'este museu. Jo conservo una fotocòpia de la recensió d'esta que va Maritza, perquè vaig entregar l'original, no sé, a algú, s'han perdut moltes coses i tinc una fotocòpia. Molt bé. Bueno, pues sí, ja en parlarem. Per què no? Bueno, pues si no tienen més que... Sí, Chimo. ¿Cuál crees tú que era el pintor que más le gustaba a Adrián Miró? ¿Qué más, perdón? El que más le gustaba, de Alcoi. ¿Que más le gustaba? Sí. Yo creo que Sala. Yo diría que Sala. Sí, como esteticista que era y bueno, como también correligionario de él de París, él tuvo oportunidad de ver mucho Sala, muchos Emilio Sala expuestos en casas de París y en exposiciones, y yo creo que era el que más le... Porque no hay ninguna crítica contra, no,
No critica que diga, esto lo haría pues bien, pero aquello no sé qué. Sin embargo, Antonio Gisbert le da caña. Al mismo Cabrera, como habéis visto, le dice alguna cosa que otra. Laporta también le gustaba mucho. También era muy fan de Laporta, quizá por ser familia. Bueno, yo diría que sale Laporta. ¿Y a ti? ¿Cuál es el que más te gusta de pintor alcoyano? Es pregunta trampa, pero somos amigos, ¿eh? Eso es trampa, ¿eh? ¿Pero a qué te refieres? ¿A los tres? ¿A toda la historia? Sí, sí. No, me gustan muchos, no te voy a contestar. Lo siento. No, porque es que no tenía que estar media hora hablando y no te conté. Ya no es cuestión del tema. A mí lo que me gusta es el método más que la pintura, es decir, que la escuela de entre siglos que ha sido, porque dice otra cosa aquí que no lo he dicho y es que al principio dice, Alcoy es para España, ha aportado sus pintores por encima de sus músicos y sus escritores. Es decir, él que era musicólogo, digo, no, la principal aportación de Alcoy a España, al arte, ha sido su escuela de pintores. Lo digo. Pero yo digo que, para mí, te contesto con una metodología, hay con una intención y un deseo, y es que toda esa escuela alcoyana que decía él de entre siglos, tan importante, que por lo menos se catalogue, haya catálogos razonados, por lo menos que se sepa dónde está y que no se eche a perder. No se eche a perder porque se disuelva, como está pasando en muchas casas que no tienen, digamos, sucesión generacional, que los hijos no les gusta lo de los padres, entonces la pintura al óleo no son de sus preferencias, incluso hay pintura que le da miedo, un ecceomo, pues ahí yo tengo casos, en fin, y no muy lejanos. Total, que esta pintura, que por lo menos que se conserve, se clasifique, se inventaríe y se investigue, que no se deje perder, porque según él es nuestra aportación a la cultura española, por encima de la música y de los escritores, de la literatura, vamos. ¿Te contesto a medias? Pues nada, muchas gracias. Si no, ya me preguntes y acabemos. Gracias.